mi pasión. Ser payaso es la valentía para fracasar y la fuerza para volverlo a intentar. ¡Sí! D'esta societat per a tindre una vida digna a centenars de mils de persones que los bancs ya li han llevat a la casa. Las plataformas estamos aquí para hacer su trabajo, lo que ellos no están haciendo, proteger a las personas y sus derechos, porque tenemos derecho a un techo, alimento, a un trabajo, en definitiva una vida digna, y nos lo están quitando todo para rescatar a los bancos. Si t'arriba al dematí, penses ja ha passat un dia. Si t'arriba al dematí, penses ja ha passat un dia. Han passat dies i anys i sempre del mateix dia. Han passat dies i anys i sempre del mateix dia. La proposta de llei representa un greu atac al dret universal de l'educació, en tant que incrementarà les desigualtats socials de l'alumnat i de la societat. Posa fi a la gestió democràtica dels centres, modifica les condicions laborals del professorat, impulsa la privatització i la confessionalitat de l'educació i discrimina les llengües plurals. La Asociación de Víctimas del Metro se formó el 20 de octubre de 2006. Desde entonces, estamos saliendo a la calle cada día 3. Con vuestro apoyo vamos a seguir pidiendo respuestas tanto en los criminales como en nuestros políticos. Si queremos una actitud diferente en nuestros gobernantes, también nosotros tenemos que actuar de forma diferente. Si no promovemos nosotros el cambio, no lo van a hacer ellos. Si no lo hacemos nosotros, ¿quién lo hará? Vamos a estar aquí el 3 de junio de 2013 reclamando respuestas. Os esperamos a todos vosotros. Tornar a casa, a casa dels pares y bueno, sense una impotencia y una improductividad enorme. Entonces pues vaig decidir fer Erasmus pràctiques. Les pràctiques estes s'acabaren l'any passat, en juliol, i bueno, ja va plegar el moment de dir, vale, què fem? Vam començar a estudiar alemany, a buscar també un minijob d'estos, que és com un treball per a estudiants on només fas unes 10 hores setmanals i et dona lo justet per a pagar-te el lloguer i per a viure. I res, i tots els matins a classe, al curs d'alemany, 4 hores, i això és com una inversió de futur, intentar aprendre la llengua d'ací per poder treballar ací, perquè en totes les ofertes de treball et demanen que sàpigues parlar alemany. Ser immigrant no és difícil a Alemanya. L'única condició és saber la llengua, però els immigrants tenen moltíssimes ajudes per a poder-se adaptar al país i res més, que com la gent de la terreta no hi ha res.
benvinguts. Això és el Pinar dels Sants. Cada cartel hem volgut que sigui un poquet el contingut de l'espai. I el primer espai és este. Benvinguts a la casa i benvinguts al projecte. La nostra associació és AVSA, Associació Valenciana de Solidaritat amb l'Àfrica. Estàvem col·laborant en tota la problemàtica dels immigrants subsaharians que ja porten molts anys en València molt desprotegits. Vosaltres sabeu que han estat molt de temps en el riu, molts estan en el CIE, en el centre d'internament, i la problemàtica d'ells persisteix. Llavors, així ens vam plantejar obrir algunes cases per a que no solament la nostra acció fora de denúncia, sinó també de proposta d'integració. Si uno tiene dificultades, no puede pagar habitación aquí, no puede vivir, pues que se venga a vivir a algún pueblo. Pues desde luego, yo también me toca problema esos, no me puedo enfrentarme cosas, porque no tengo trabajo, ni papel, ni nada. Pues desde luego yo llamo a él. Intentar que els que estiguin així vagin agarrant a poc les costums de nosaltres, que se vagin ensenyant-se i que vagin aprenent a poc. Yo no puedo venir aquí en España viviendo aquí y luego quiero vivir mi cultura, no puede ser. Entonces, cada día intentamos aprender. Todo el mundo quiere mejorar, cada uno quiere una vida mejor. Pues la cosa no es fácil. No es fácil. Porque la cosa no puede construir un día, ni en 2 días, ni en 3 meses, ni en 3 años. Pero en poco a poco, cada día se va un poco un nivel, hasta es un proyecto va a ser muy grande al final. No, sí. Cada día hay que ser fuerte, ¿no? A ver, porque, no sé, vivir en un país donde tú no tienes nada, eso es muy difícil, ¿no? Pero hay que ser fuerte. Del mar a la cadena, de la cadena al gas. De la bureta del mar a la cadena, de la cadena al gas. A la bureta del mar, y a la bureta del mar, y a una doncella plorant. Volen tirar-li la casa. Ai, volen tirar-li la casa. De la voreta del mar. De la voreta del mar a la cadena. De la cadena al gas. Un grapat de valentes s'han plantat a la porta. Ai, no plores, donzella, que sola no estàs. Brodarem esperances al carrer de la Reina. Inflarem les veles del poble de la mar. Granaders
mesureu l'espoli de l'ànima i l'ànima del poble, de la voreta del mar a la cadena, de la cadena al gas, de la voreta del mar a la cadena, de la cadena al gas. Devia haver una llei de financiació del sistema educatiu que estiguera fora dels pressuposts generals de l'Estat, per a garantir que l'educació mai anava a tindre retallades. Tots pensem que l'educació, la sanitat i serveis socials són tres pilars que equiparen i que donen cobertura a una societat i que diuen quin nivell de societat i de compromís n'hi ha. Si fem les retallades, és perjudicat l'alumne més dèbil. L'escola que n'hi ha ara no és l'escola que el senyor Bert ha anat. L'escola que n'hi ha ara és una escola molt plural. Fiquen una educació plena de barreres. Tu superes aquesta barrera, doncs continues. Els altres se queden. La solidaritat i la pluralitat dins de la classe i és una cosa que se perd, no existeix. Si avui per avui aquesta societat ja és suficientment competitiva i suficientment individualista, si a més des de l'escola propiciem aquests valors i encara més anem a un tipus de societat que no volem ningú. El sol